D'acord, el millor partit de la temporada de l'equip, ho ha intentat tot, ha tingut totes les ocasions del món, però avui una derrota molt dolorosa. Sí, home, cada cop és més dur, no? Bueno, és això, una derrota difícil perquè fas tot el que has de fer, intentes treballar bé la setmana i no ens acaben de sortir les coses. I bueno, l'única manera és seguir treballant, l'única manera de canviar-ho és entrenant més i doncs, bueno, creant més de lo que hem creat, que és difícil, no? En aquest partit. Esteu en una dinàmica molt negativa, creeu moltes ocasions però és que no hi ha manera de marcar gol. És un dèficit molt important el tema gol, no? A millorar. Sí, sí, clar, el que passa que també tampoc parlar-ne tant ja tampoc ens ajuda, no? Perquè després creem una ansietat que tampoc és beneficiosa, però bueno, els números estan allà, no? No ens entra, per la quantitat d'ocasions que generem la producció és molt poca i per la que en generen, en canvi, la producció és alta, no? Però bueno, és això, és treball, seguir entrenant i com les últimes setmanes i no hi ha una altra manera ni de donar-hi la volta, no? Possiblement ara aquesta setmana sobretot recuperar psicològicament l'equip, no? Avui ha sigut un cop dur, era un partit molt important, m'imagino que aquesta setmana el treball ha de ser també de coco, no, dels jugadors. Sí, però avui els hi deia, jo estic molt agraït perquè no només avui, no? Perquè com aquest partit hem tingut el del Tauriente a casa, el del Barrocas allà, sinó que aquí és amb una sensació de dir, bueno, és que d'impotència, no? El Barrocas allà també van tenir dos penals al principi i ens en fiquen un i a partir d'aquí doncs no van generar res més. El Tauriente aquí un pinxe i entra i tampoc generen res més, no? I avui el sumo, més que el primer, se'l fa el Joan en pròpia porta i dius, hòstia, sí que hi ha coses que pots controlar, però a vegades quan entres en aquestes dinàmiques, hòstia, sembla que et vingui tot girat una mica, no? Però bueno, ho donarem la volta, no ens queda una altra. No ens queda una altra, ara acabar bé aquest partit a Santander i els que queden a la segona volta després del Perón, pues seguir lluitant, és que no pararem fins a donar la volta a això.